Montserrat, aquesta muntanya, és espiritualitat, però també és natura, és història i és pedra viva. I avui, en aquest escenari, ens trobem per celebrar una idea molt poderosa, la del territori com a espai compartit, viu i obert al món. El Geoparc Mundial UNESCO de la Catalunya Central és un projecte col·lectiu de totes i tots. Neix de la suma entre la ciència i el sentiment, entre la recerca i la vida quotidiana de la gent del nostre territori. El Bages, el Moianès, el Berguedà, el Solsonès i l'Anoia formen part d'una mateixa geografia que parla a través de les seves pedres, dels seus pobles i de la seva gent. Avui el Bages es converteix en un punt de trobada de ciència, de gestió i de sostenibilitat. De gent que estudia el que va passar fa milions d'anys per entendre millor el que passa avui i com podem encarar el demà. Gràcies per ser aquí, per compartir aquesta visió i per ajudar-nos a demostrar que el territori pot ser una font d'orgull, de coneixement, d'esperança i de tossuda reivindicació nacional, cultural i històrica. Aquesta és la 10a edició, ens feia molta il·lusió organitzar-la, perquè nosaltres ja comencem a ser un geoparc ja que han passat 4 validacions i que serveixi per treballar els diferents temes que des dels geoparcs es treballen, que no només és posicionament de destinació i turisme, sinó també educació, també conservació i geoconservació del patrimoni cultural, arquitectònic i el material i immaterial de cada un dels territoris on hi ha els geoparcs. És la 10a edició de les jornades, però també és el 10è aniversari del programa de l'UNESCO dels geoparcs i a més coincideix amb el 25è aniversari de la creació de la xarxa europea de geoparcs i a més, òbviament, en un lloc tan especial i tan emblemàtic com Montserrat, en aquest mil·lenari, en aquesta celebració de 1000 anys d'història de l'abadia, per posar en valor un dels elements principals del que seria el Geoparc de la Catalunya Central, com és la muntanya de Montserrat, i de tot aquest relat de 40 milions d'anys d'història, del nostre mar interior, que al final, i de tota aquesta conca salina, que és el que explica perfectament l'ADN del que som com a Geoparc de la Catalunya Central i de la gent i del territori que, diguem-ne, ocupa aquesta geografia i aquests paisatges del Geoparc de la Catalunya Central. Jo el que voldria és donar les gràcies al Consell Comarcal del Bages, que ha organitzat aquestes jornades, per haver estat capaç de crear una narrativa específica a l'entorn dels geoparcs. I aquí sí que vull agrair tant al president del Consell Comarcal com al president del Geoparc, Eduard Mata, i faig una reflexió amb el màxim sentit de transcendència. Fins ara, la natura estava moldejada per fenòmens de caràcter natural. Ara la humanitat té una capacitat extraordinària de ser devastadora. I la nostra aproximació amb la natura és absolutament determinant. I és a través dels geoparcs també que hem de ser capaços d'entendre com som i com ha de ser la nostra aproximació amb el planeta. No només coneixement científic per tenir-lo, sinó per permetre'ns projectar el futur amb els termes, president, de sostenibilitat. Aquesta és la força extraordinària que tenen jornades com aquesta. I aquesta és la visió que hem de ser capaços de tenir i de compartir.